En nom del govern, primer, màxim respecte per les declaracions personals efectuades pel jugador. En segon lloc, també respecte absolut i defensa de la llibertat d'expressió en tots els àmbits. I en tercer lloc, i d'una manera molt particular, voldríem que ningú no utilitzés, no instrumentalitzés políticament aquest fet per perjudicar el Barça. Estem totalment en contra de les manifestacions del que va fer l'Oleguer a les instal·lacions del club. Una altra cosa són les manifestacions, que és una opinió personal i molt respectable, i m'afegeixo a tot el que ha dit el vicepresident en quant a la llibertat d'expressió, que s'ha de respectar, jo crec que de forma total, absoluta. El fet de fer-ho a les instal·lacions del Barça i sense avisar al nostre departament de premsa que s'havia produït un article que ell havia publicat en una determinada revista, una revista que no, diguem-ne, que no és prou coneguda i que va fer que el nostre departament no ho pogués conèixer per endavant, va provocar aquesta polèmica, perquè vosaltres li vau preguntar i el noi va respondre. Crec que l'Oleguer ens havia d'haver dit que podia haver produir-se aquesta situació i mateix acaba de tenir unes conseqüències que també, déu-n'hi-do, respecte a l'esponsorització que té amb una marca esportiva, no? I nosaltres, doncs home, el club també es deu a tots uns patrocinis i això, doncs, la veritat és que no ens ha... No, no, no ens,